Una ruta per les Garrigues entre vins, olis i ametllers és una formidable proposta enoturística i, a més, molt autèntica. A primera hora del matí, gent de tot el món es desperta amb aquestes vistes a Vinya als Vilars, a Arbeca, en el seu aparcament per a autocaravanes. L'hospitalitat dels amos del celler fa que moltes caravanes repeteixin. Els visitants tasten vins, els compren i passegen pel celler, molt original, amb aquest cor pintat a la paret. Les Garrigues és terra de vins i d'olis d'oliva verge extra de gran qualitat. El celler Clos Pons, a l'Albagés, es poden degustar les dues coses amb un paisatge que enamora. Aquí gaudeixes amb tots els sentits. Mireu quina taula amb productes de proximitat, envoltats d'aquesta masia de pedra i de nobles oliveres. Les Garrigues és terra de pagesos i es nota el celler Matallonga, a Fulleda. Són viticultors de tota la vida, amants de les varietats autòctones com el macabeu, i fan vins ecològics de mínima intervenció. Les seves vinyes velles de més de 60 anys es cuiden amb viticultura regenerativa i pràctiques biodinàmiques. Un cant a la pagesia i a la natura. Un dels plats forts de les Garrigues és la gastronomia. El restaurant Els Fogons de la Carme, a Cervià, excel·leixen amb el producte de proximitat en un antic convent de monges. Mengem pa de ronyó amb oli de Cervià i una sorprenent sal marinada amb vi rosat. Tastem els cargols a la llauna de Blancafort, de carn molt suau. Seguim amb una espatlla de corder de la zona amb oli, patates de Prades i espècies. I culminem amb gelat de romer, timó i bresca, amb vins de la D.O. Costers del Segre. Una parada imprescindible és el celler Mas Blanc i Jové, amb la seva vinya dels artistes. A la Pobla de Cérvoles, aquesta família ha aixecat un celler de ferro, pedra i obres d'art. Un museu a l'aire lliure, amb obres d'artistes com Josep Guinovart i Joan Brossa. Les seves taules també són obres d'art, amb embotits, formatges i xocolates. Al poble del costat, al Vilosell, hi ha un dels projectes més paradigmàtics de les Garrigues, el celler Tomàs Cusiner, on fa vins de muntanya, de varietats ben arrelades, de parcel·les petites i úniques. Just al costat hi ha un allotjament destacat de la ruta del vi de Lleida, el Vilosell Wine Hotel. Petit i amb encant. Té un pati interior per prendre la fresca i agradables espais comuns. Visitant cellers, restaurants i allotjaments de les Garrigues, descobreixes la bellesa de la vida rural.